de la gent i, a més, que aquesta gent que està fent el consorci que sàpiga que ja està bé, que el 99% de la població no està d'acord amb el que estan plantejant. I també és veritat que és interessant també obrir noves vies. I la insubmissió fiscal, la veritat és que és una ferramenta, i és una ferramenta legítima i democràtica, que té un cost, evidentment que té un cost. El sistema democràtic porta molta suor i moltes ànimes darrere. I clar, si nosaltres volem avançar en aquest sentit, doncs tindrem un cost. Què pot ser el cost? Uns 7,20 euros de recàrrec per no pagar el dia 20 de febrer? Doncs tot és el nostre cost. Però és dit que no, i dit que no dignament. Són 7,20 euros de dignitat, que això val molt més que tots els beneficis que ells volen aconseguir. Però la veritat és que, en tot cas, nosaltres hem de dir que estem molt contents per la mobilització de la gent i sobretot el que volem dir, que no ens enganyin, que 22 euros no és la dignitat d'aquest poble, que 22 euros no servisca per a tapar-nos la boca, que això sigui solament el punt d'inici d'una contestació continuada que hem de fer contra aquesta gent que s'està forrant a costa de tots.